Hola, què tal? Ens ha quedat un batalletes molt nostrat, ara ho veureu, molt nacional, com si diguéssim. Parlarem de pubilles i de la diada de l'11 de setembre. Comencem per les noies, que sempre fa més gràcia. Hem trobat la primera elecció de pubilles de Cardedeu de l'era democràtica. Diem això perquè el nostre poble no va tenir pubilla des del 1974, un any abans de la mort de Franco, fins 15 anys més tard, al 1989, que es va decidir recuperar aquesta tradició. La primera afortunada a representar Cardedeu va ser Sílvia Polls, del Club Bàsquet Cardedeu. I de gent gran a gent petita pensem a gent ja més gran, com és l'elecció de la pubilla de Cardedeu 1989. Una elecció que feia ja bastants anys que no es feia a la nostra vila i que, bé, l'elecció va donar el seu fruit i la pubilla d'enguany de Cardedeu és la Sílvia Polls. Aquestes són imatges de l'elecció i del ball que va haver-hi després de l'elecció. I un dels actes d'aquesta elecció va ser l'elecció de la pubilla 1989. I les representants varen ser aquestes que esteu veient a les vostres imatges. La representant del karate. I la pubilla, la Sílvia Poll, la representant del Club Bàsquet Cardedeu. La candidata i representant del barri de la Granada va ser l'Olga Manzano. I la Sílvia Ribalta, representant del barri de l'Estàlvia. Maria Aguilera no la vam poder trobar abans de l'elecció, d'aquesta elecció que feia més de 15 anys que no se celebrava a la nostra vila i la gent del patronat va decidir recuperar aquesta vella tradició. I la guanyadora final va ser la Sílvia Polls, representant del Club Karate Cardedeu. El ball final el va obrir ella mateixa amb el representant i regidor de Cultura de Cardedeu, senyor Major. Com a segona dama d'honor de la pubilla de Cardedeu 1989, la senyoreta Sílvia Ribalta Suárez. Hem posat a la banda el president del Ponent, senyor Miquel Ribalta. A la bobina de Cardedeu, la senyoreta Maria Aguilera. Ja heu vist la flamant i també tímida pubilla de Cardedeu, Sílvia Polls, representant del Club Bàsquet Cardedeu i no del Club Karate Cardedeu, com apuntava aquest reportatge. I ara és el moment de demostrar-vos que l'exalcalde Ramon Comas va ser un gran visionari. Recolem fins a l'època en què el batlle de Cardedeu feia el gran discurs per la Diada Nacional, com ho fa ara el president de la Generalitat i els reis d'alguns països per Nadal. A Cardedeu teníem el gran Ramon Comas, que es dirigia als seus conciutadans per posar-los les idees clares sobre la política catalana. I com si el temps no hagués passat, el 1984 deia que l'únic que faltava als catalans era l'autodeterminació i posava ja com a exemple de comunitats insolidàries a Extremadura.
I com si tingués el llibre Victus d'Albert Sánchez Piñol sobre la taula, va recórrer la Pont històric del setge de 1714, que sí, que era el 1984, un discurs que podria haver dit aquest 2013. I avui obrim aquest espai informatiu amb el missatge del batlle de Cardedeu, el senyor Ramon Comas i Duran, amb motiu precisament de la Diada. Cardedeuencs, demà 11 de setembre, la Diada, la nostra festa nacional. Perquè en efecte els catalans ho tenim tot, tot el que justifica una nació. Tenim la nostra Diada, com tenim la nostra bandera. Tenim la terra més o menys mutilada, la gent més o menys barrejada, la llengua sortosament salvada. Tenim una manera de ser i de fer. Tenim la història gloriosa, a vegades nefasta. Tenim una literatura brillant des de les llengües. Hem tingut i tenim artistes, científics, etc, etc. Només ens manca l'autodeterminació i, naturalment, el consens de tots els catalans. Això últim ens ha mancat moltes vegades. I no solament ara que tenim entre nosaltres tants i tants nous catalans, sinó també abans, quan només hi havia els autòctons. I és que hi ha realitats contra les quals és molt difícil de lluitar. Si repassem la història, ens farem creus del que hem arribat a patir només per conservar la nostra personalitat. Però, a pesar de tot, ho hem lograt. Això gràcies a aquest caliu espiritual que hem servat sempre, inclús en les circumstàncies més adverses. Hi ha qui diu que la festa nacional hauria de ser una victòria, no una derrota. Hi ha qui diu que, per exemple, podria ser la festa nacional el dia que es va aprovar l'Estatut. Amb això em fa l'efecte que van completament equivocats, perquè la festa, per exemple, de l'Estatut, podria ser la festa de l'Estatut de l'any 32, o la festa de la Mancomunitat, o la festa de l'Estatut que vindrà, perquè verdament no ens hem pas de quedar amb el que tenim. En fi, és una festa que sempre serà movible. Jo recordo de petit, per exemple, quan es celebrava el 14 d'abril, que era la festa de la República. Era una festa extraordinària, els primers anys. Qui se'n recorda d'aquesta festa? Uns l'han traïda, els altres l'han oblidada, etc. Quasi ningú se'n recorda. En canvi, la festa de l'11 de setembre té un significat extraordinari. S'ha de comptar que aquella gent que van resistir a Barcelona el setge de les forces franceses l'any 1714 tenien totes les de perdre. No tenien ja res a fer. Aquella gent només van lluitar per la posterioritat, per deixar clar que existia la nació catalana. I ho van deixar clar. I després de 200 anys va ressuscitar. O ha ressuscitat. I encara després ens van venir 50 anys més de jupir l'esquena. No obstant i això, Catalunya ha tornat a sortir. Ha tornat a ressorgir. Per això aquesta festa no és celebrar una derrota, sinó celebrar precisament aquest aspecte, no ho sé com ho diria, que fa que el nostre poble resisteixi tots els embats de la fortuna i sempre sobresurti a pesar de totes les dificultats. Verdaderament, els que hem viscut encara i que recordem la guerra passada, semblar que també altra volta Catalunya quedava desahuciada per sempre més. Mai més aixecarà el cap. Allò era per un mil·lenni. I no obstant i això, al cap de poc temps, un per una cosa, l'altre per l'altre, un ballant sardanes, l'altre escrivint en català, l'altre fent això i l'altre fent allò, i a poc a poc la nació catalana torna a sortir. I ara també ens trobem amb dificultats, també. Avui tots sabem que per premiar a les autonomies, perquè és clar, les autonomies són els que van lluitar, els autonomistes són els que van lluitar més contra el franquisme. Evidentment, tots els que van tenir més resultats pràctics, tant els bascos com els catalans. Per premiar-los va sortir un esperpento, que és l'Espanya de les autonomies. No tenim res que dir contra l'Espanya de les autonomies. Per exemple, si Catalunya aconsegueix tot el que ha d'aconseguir, evidentment, si Extremadura també ho aconsegueix, nosaltres encantats de la vida. Ara el que no podem admetre és que el que aconsegueixi Extremadura, que potser no serà res, sigui el que ens donin a nosaltres. Evidentment, això no podria ser. I, per tant, la unificació de les autonomies, de les 17, em sembla que són 17 autonomies espanyoles, serà sempre difícil, sempre serà difícil. I l'estat de les autonomies és una cosa que, si va bé, millor. I nosaltres hi hem de contribuir a fer el possible perquè vagi bé. Però, per damunt de tot, nosaltres el que ens interessa és l'autonomia catalana, és Catalunya. Amics, l'11 de setembre és la commemoració d'uns herois que van deixar ben clar
l'existència de la nació catalana. Avui nosaltres, al recordar aquella data, no fem res més que expressar els nostres desitjos d'arribar a una plenitud de la nació catalana. Nosaltres som solidaris amb tots els pobles d'Espanya. Ojalà que tots puguem formar una Espanya poderosa, una Espanya lliure, una Espanya amb benestar en tots els aspectes, però això no ha de ser mai en prejudici de cap de les nacionalitats, i menys de la nacionalitat catalana. Per tant, amics, l'11 de setembre és una festa que la podem celebrar de la manera que vulguem, però sempre recordant que és la festa de la nostra pàtria, la festa de Catalunya. Amics, nosaltres no farem gran cosa en aquest poble. Cada any fem el mateix. Fem una ballada de sardanes, fem una mica de festa en el Parc Pompeu Fabra. Aquest any s'hi adjunta, crec, que un festival de Handel. Jo hauria preferit que aquest festival s'hagués fet una altra hora, però és igual, es fa aquella mateixa hora, endavant. Tot és en bé de la festa. Esperem que altres anys s'hi adjuntin altres coses, perquè aquesta festa l'hem de celebrar. Ha de ser una festa nostra, i tots hi tenim dret, cada un a la seva manera. De manera que jo us convido a aquest acte oficial que farem demà al Parc Pompeu Fabra. Però no obstant i això, si voleu anar amb altres actes, n'hi ha moltíssims i en molts llocs, i principalment a Barcelona. Amics, la festa de l'11 de setembre és la festa de Catalunya i tots tenim l'obligació de celebrar-la. Adéu-siau i visca Catalunya.